tant Anna com a la Diputació de València per apostar per aquests projectes. És important que l'administració aposti i treballi tant per fer aquest tipus d'educació. I, en segon terme, donar l'enhorabona a Xavier. Jo, personalment, m'ha sorprès la quantitat de feina i d'hores que poden haver a aquesta plataforma. Sembla superinteressant. I a més cal dir que la creativitat és una art complicada i verdaderament exigent. Així que enhorabona. Però sent molt dir-vos que ara he de donar-vos una mala notícia. Hem de traslladar-nos a l'any 2030. Els objectius de desenvolupament sostenible no han sigut acomplits. Els científics treballen a tot córrer per a poder solucionar-ho, per veure si encara hi ha alguna cosa a fer, però sembla que està complicat. Per sort, la Diputació ha aconseguit inventar, junt a aquest equip tan meravellós que té, un condensador de paelles. Sí, és una màquina que acumula el bon rotllo dels diumenges en família. Clar, així a València és tant que hem aconseguit transportar al passat a dos seleccionats. Aquests són, i esteu veient-los en pantalla, Miquel i Emma. Ella és una científica que pilota mogolló en el tema d'informàtica, i d'altra banda tinguem a Miquel, que és un professor de coneixement del medi, però amb un fum d'al·lèrgies, ocasionades per la quantitat de contaminació que hi ha a les nostres ciutats. Ara els dos s'han d'embarcar en una complicada missió que no és una altra que trobar o configurar un grup d'agents pel clima. Clar, el 2030 ja és tard. Aleshores van a viatjar al 2021 per tractar de convèncer a aquests joves que al cap i a la fi són qui van a configurar el seu propi futur. Però clar, és molt complicat qui va creure's aquesta història que venen del futur. I ja ho tenen clar. Van aparèixer a ells mateixa, però pràcticament 10 anys enrere. Quin dels nostres futurs serà el que vindrà a veure'ns? Ahí està la clau. Aquesta no és més que una història que pot fer-se realitat, malauradament, però va ser la història mitjançant la qual els xiquets i xiquetes de les escoles que visitem van a centrar-se, van a clavar-se en aquesta missió, perquè nosaltres sempre diguem que tant xicotets com grans estem de vegades una mica farts de tanta informació, no? Aleshores, sempre estem bombardejats tot el dia mitjançant les xarxes socials, la televisió, inclús en classe, mitjançant el llibre o el professor. Estem saturats d'informació. Aleshores, nosaltres el que creguem és que necessitem escoltar històries mitjançant les quals viure experiències. Van a ser aquestes experiències les que ens vincularan emocionalment a aquella cosa que vulguem transmetre, o que vulguem protegir. En aquest cas, els objectius de desenvolupament sostenible. La primera acció que desenvoluparem serà visitar, els dos nostres personatges visitaran escola per escola per a presentar-los la seva història, per a presentar-se a ells mateixa i per tractar de seleccionar qui seran aquests xiquets i xiquetes que han de salvar el nostre futur i a qui encomanar aquesta delicada missió. Aquesta dinàmica que es realitzarà en les escoles els donarà un paper, els empoderarà. D'això es tracta, d'empoderar i de conformar a unes persones de futur responsables i que tinguen ben clar què és el que volen per a ells, per a la seva societat i què és el que necessita el planeta. Mireu, dins d'aquesta mateixa activitat, a banda d'unes dinàmiques que els ajudaran a connectar en aquesta història, inclús ens plantegem el repensar el futur inclús del paper. Aquest fullet que ens presenta la història i que té un vincle als ODS i té inclús alguna coseta, alguna dinàmica per a fer, és un paper plantable, és a dir, està fet amb paper reciclat i llavors de certes espècies. Aleshores, una vegada la vida útil d'aquest follet ja s'ha acabat, és tan senzill com
fer-lo trosseig, cada un a sa casa, en companyia del pare i la mare, banyar-los i plantar-los. I això constituirà la jardinera del seu balcó per a poder veure els balcons amb els prismàtics de la com diem? De la sostenibilitat, això és. Aleshores, una vegada presentada aquest programa, aquesta missió, clar, els alumnes hauran de superar una sèrie de proves o de reptes per a tindre clar que són aquests agents pel clima en els que podem confiar. Aleshores, a partir d'aquesta primera acció, es treballarà en xarxa. Hem dissenyat una xarxa virtual d'aprenentatge, que és un concepte tan senzill com una plataforma interna de treball, com una espècie d'intranet, però que va a relacionar els diferents col·legis que participen en aquest projecte. Això pretén trencar eixes barreres. Malauradament, moltes voltes, els col·legis semblen xicotetes illes aïllades totalment de la resta. Conèixer-nos entre nosaltres mateixa i fomentar així la interacció, el respecte, la cooperació, la col·laboració. En aquesta xarxa, per exemple, van a treballar col·legis del racó d'Ademús amb col·legis de la comarca de la Safor. Coses que abans de la pandèmia semblava pràcticament impossible. Aleshores, anem a fer aquesta lectura positiva d'eixe vot que ens ha donat, o eixe impuls que ens ha donat a les TIC, a les tecnologies de la informació i la comunicació, a això de la pandèmia. Anem a aprofitar-ho. Anem a aprofitar-ho i anem a treballar tots conjuntament. Si veieu a les vostres pantalles, aquesta és la home. Hem intentat que el disseny siga molt senzill perquè es va treballar en aules de primària. Aleshores, tenen la presentació de la xarxa, l'introducció a què són els ODS i després, cada setmana, connectarem, els nostres personatges connectaran des del futur, evidentment, connectaran a través d'una fibra òptica especial amb els nostres xiquets i xiquetes a les aules i cada setmana els presentaran uns reptes que seran iguals per a totes les escoles i que van a ajudar-los o van a incitar-los a descobrir la seva localitat. Quin és el patrimoni natural que tenen a la seva localitat i quin és el patrimoni que volen tindre a la seva localitat. També anem a lluitar perquè recuperen la cultura i la tradició dels seus avis i dels seus pares, que moltes vegades es trenca, sembla que hi ha una altra barrera. Aleshores, anem a intentar que recuperen aquests refranys que feien referència al temps, al clima, les nevades que queien abans a la ciutat de València, i que tracten de sintetitzar-ho amb una espècie de treball. Una vegada el fan d'ells, no se perd. Com me deia el company, els records passen pel cor una altra vegada. És a dir, quan el meu avi em conta aquest refrany, jo el faig meu i a més el tinc que moldejar per a traslladar-lo a un projecte o a un treball, ja l'he fet meu. I hem fet aquesta transferència de la cultura dels avis als propis xiquets. Però no acaba ahí, també és molt important el tema del clima. Aleshores, mireu, a banda del clima, sí, clar, això era important. No únicament volem que acabe que quede ahí en veure les accions que hi ha que fer pel clima i per els ODS, sinó que, a més, hi ha que propiciar eixa visió holística, aquest terme que està tan de moda ara, educativa. Com? Anem a incitar-los a que no únicament hagin de complir aquests reptes, sinó que, a més, tindran una espècie de puntuació extra, perquè al cap i a la fi no anem a puntuar, sinó que anem a fer una espècie de trivial, els formatgets aquests del trivial, i aniran aconseguint en funció dels assoliments que facin. Aleshores, per exemple, si per a fer el repte 3, que tracta de construir una ecociutat amb materials reciclables, han de dissenyar la seva pròpia ciutat ideal. Si aconsegueixen que els materials els aporten les famílies, assoliran aquest apartat. Però, a més, si en lloc de fer cas a tot el que diguem nosaltres,
investiguen i creen una nova fórmula, obtindran el formatget de la investigació i desenvolupament. A més, si tenen en compte aquelles persones que tenen algun tipus de diversitat funcional i ho adapten, aconseguiran aquest formatget. Igual, no cal dir-ho, la triple fórmula, les 3 R's, si tot el seu treball contempla les 3 R's, també tindran aquest formatget. Bé, al cap i a la fi d'aquesta forma, i ja en resum, el que tractem és de que col·laboren totes les escoles, de fomentar aquesta diversitat educativa i, a més, que l'educació no queda únicament en el paper, en el projecte o en el resultat, sinó que vaig un pas més enllà, sinó que sempre tinc en compte a les famílies, que sempre tinc en compte la investigació, el reciclatge, i que això deixi de ser una assignatura més de l'educació ambiental per a ser una part de la nostra vida, una part intrínseca de nosaltres mateixa. Així, per últim, podeu veure aquest formatget que hauran d'omplir i quan els 4 reptes hagin sigut acomplits per cada escola, l'últim que hauran de fer ja per a certificar-se com a agents pel clima serà gravar un trosset de vídeo amb un missatge, amb el seu propi missatge de com repensen el futur, de com volen que siga aquest futur cap al que anem i no ens agrada. I bé, això és tot. Esperem que aquest programa tinga èxit, que siga un programa pioner, pilot, i que les noves tecnologies puguen tindre una utilitat, no per a reemplaçar les velles tècniques, sinó per a aportar, sumar i potenciar-les. Això és tot. Moltes gràcies. A ti, José. Bueno, pues como veis, no nos faltan ideas, no nos faltan proyectos, no nos falta ilusión, y lo que queremos es invitaros a todas las personas a participar activamente en esta plataforma que se lanza hoy, Repensar el Futuro. Como ha dicho Javier, es muy sencillo contactar con nosotros, solamente tenéis que rellenar ese formulario y nos ponemos en contacto con vosotros.